Farem puré de patates amb una mica d'avellanes passades per la paella. Toma, nano. Avellana al toque. Sopar premium. Això ja està llest. Sembla gelat d'stracciatella. ¡Tiburón! ¡Dale gol, dale gol, dale gol! Bon dia! Bon dia. Good morning. És que ahir el Barça va perdre i el dia està trist. Els déus grecs s'han posat tristos per això. Ja hem recollit tot, tendes. Estem acabant d'empaquetar les últimes coses. Tenim l'estació aquí al costat i ens dirigim cap a la següent parada, que és Meteora. Ens trobem a la zona més humida de Grècia, perquè estem al centre nord, que no és el que tothom s'imagina quan pensa en Grècia, que és... Sol, platges... Exacte. La vida d'estiu... Sí. Barcos... Hem arribat a la població de Kalambaka, que és la que està just al costat de Meteora. I Meteora és, veieu, això d'aquí al darrere, on hi ha tanta boira, hi ha com una paret, doncs Allà és. allà és. Meteora és una formació com Montserrat, rocosa, així com amb parets molt abruptes, i que dalt d'aquestes parets, dalt d'aquestes petites com muntanyes, es troben santuaris ortodoxos, que és bastant xulo. Què passa? Que avui no fa gaire bon temps, el temps no acompanya i no es veuen, només es veu la paret. Bueno, pujar fins a dalt és una mica complicat amb les motxilles, per tant intentarem deixar les motxilles aquí amb algun hostel, 300 i pico, quasi 400 metres de desnivell. Hi ha alguns llocs que són bastant inaccessibles i els camins són més estrets. Però és un lloc molt xulo i si el temps millora, doncs potser tindrem més bona vista. I si no, mira, serà una miqueta més misteriós, com si estiguéssim a la pel·lícula de la Niebla. Ja molarà, Sí. Mireu, aquí hi ha un mapa. Nosaltres ens trobem aquí, a Kalambaka, que és la població que està just al costat de Meteora, que és tot aquest complex de formacions rocoses amb monestirs. Hi ha tot de monestirs a dalt d'aquestes roques. Tot això abans era un massís gran, però amb els milions d'anys es van anar erosionant amb la pluja i amb el vent i es van quedar, doncs, aquestes roques, com Montserrat, vaja. Es van fer aquests monestirs perquè inicialment tota una sèrie d'ermitans es van començar a establir en aquesta zona. Vivien en unes coves a dalt d'aquests cingles i van formar petites cabanyes, petits refugis allà en aquestes muntanyes, i cap allà al segle XV ja es van començar a construir aquests monestirs. També penseu que en aquest segle, al segle XV, tota Grècia i tots els Balcans van ser invadits per l'Imperi Otomà. Per tant, els que eren ermitans, monjos ortodoxos, de cristians ortodoxos, doncs també van utilitzar aquesta zona, que era una zona bastant aïllada, doncs, per recluir-se dels otomans. Perquè els otomans eren musulmans, doncs aquí, en aquesta zona, doncs, podien practicar la seva religió en pau. Nosaltres ara intentarem fer una ruta pel voltant d'aquests cingles. És possible que es destapi una mica al dia, potser no, ja ho veurem. Aviam si els veiem o haurem d'apartar la boira. Hem d'anar ràpids perquè tanca d'hora. Ara es veuen una mica els cingles, però clar, no s'arriba a veure-lo de dalt, i a dalt hi ha un monestir a cada formació rocosa. Penseu que, clar, estem parlant que això va començar allà al segle XV, els monestirs. Abans només hi havia aquestes cabanyes d'ermitans
I quan ho van començar a construir, clar, havien ja tots els materials amb politges, amb cordes... Estaven una mica bojos, Sí, van haver de fer un gran esforç per construir tot això. Sí. No només és un esforç d'enginyeria, sinó que també ajudava una mica la fe a Déu i a voler construir i instal·lar-se en aquest lloc, i també el fet de que s'havien d'aïllar per situació política i també perquè és un lloc fantàstic per, si vols, aïllar del món. Ara mateix hi ha una carretera que et puja fins a dalt. No hem de pujar politges ni coses rares nosaltres. Ara hi ha petits camins i escales, que això ja es va construir al segle XX. Però al principi no, havies de pujar amb això, havies caminets perduts, no hi havia cap ascensor ni res, i encara no n'hi ha cap d'ascensor. Durant la seva època més funcionament, que era segle XV-XVI, havien arribat a haver-hi 24 monestirs actius per tota aquesta zona. Ara només n'hi ha 6 actius, i que estan oberts al públic. Sí, imagineu-vos la part amb el Meteoro Grande, que és el lloc més gran de tots. Sí. És un poblet petit, allà dalt ficat. Sí, sí. O sigui, és com un mini poblet. Són 4. Ficat aquí dalt de tot, 4 o 5 cases, o més. Sí. És bastant irònic que faci aquest temps, perquè el nom de Meteora ve de Meteoros. I Meteoros en grec significa una cosa que està suspesa a l'aire, no? Que està elevada a l'aire. Clar, per tant, aquests cingles que estan elevats, no? Que sembla que estiguin suspesos a l'aire, doncs per això se'ls diu, a aquesta zona se li diu meteora, perquè sembla que estiguin, doncs, això, elevats. A meteoros és la mateixa arrel que, per exemple, meteorit. Meteorit també ve de meteoro, que és una cosa, una pedra suspesa a l'aire, que cau, no? I, per exemple, meteorologia també ve de la mateixa arrel etimològica, que és meteorologia, és bàsicament la ciència d'estudiar les coses suspeses a l'aire de l'atmosfera. És tan irònic que la meteorologia justament no ens deixi veure meteora. Meteorologia malparida! Realment estem experimentant la meteoros en l'estat més pur, ara mateix. Sí, sí. No, però és interessant perquè el grec té aquests temes de que utilitzen molt les paraules, o va molt bé les paraules en grec per representar conceptes. En català, per exemple, tenim moltes paraules que venen del grec. El mateix meteorologia ve del grec, i totes les que acaben amb logia significa, doncs, el coneixement o la ciència d'alguna cosa. Per exemple, biologia és el coneixement de la vida, o la ciència, saps? La ciència de la vida. Geologia, doncs, de les pedres. Psicologia de la psique, de la ment. Totes aquestes paraules, clar, venen del grec. I no només aquestes que tenen aquestes formacions, sinó moltes més. Per exemple, democràcia ve del grec, escola, història, sistema, idea. N'hi ha moltíssimes paraules en català que venen, doncs, del grec. I això no és casualitat, sinó és perquè, bàsicament, la cultura grega, l'antiga Grècia, és el bressol de moltes ciències, de les matemàtiques, de la física i de la filosofia. Totes aquestes 3 paraules també les hem agafat del grec, i aquí Grècia és on van néixer. L'origen de la cultura occidental ve d'aquí. La cultura grega va ser admirada pels romans, la van adoptar, i després dels romans doncs, han vingut totes les llengües llatines, tota Europa doncs, després ha sigut influenciada pels romans. Per tant, podríem dir que Grècia és el nostre avi. I tant, hi ha una ermita allà. Sí. Ara? Entrem o què? No porto les millors sabates per fer aquesta. Aquí a la casa de l'ermità de Meteora. Ermità! Bueno. Ara serveix de cabanya per bestiar, no? Perquè fa olor a... Fa olor a ramaderia aquí. I per les aranyes. Mira, sí, està ple de l'aranyes. Mira-la. Bueno, això, si ho anàvem netejant, era prou bona casa. Increïble xalet, sí.
Bon lloc, eh? Sí. Xulo. Acabem de començar. Sí. Han aprofitat la cova per ficar els seus corrals petits per guardar les ovelles o les cabretes aquí dins. Per fer nit aquí, eh? O per fer nit, sí. Bé. Ok, Molt bé. continuem. Una matança baixant. Quasi ho fem pujar. Exacte. O potser són punts de pujada, potser la penya escala per aquí, hi ha gent que està molt boja. No, potser era un lloc per Allà per descansar, pujar i per pujar el material. sí, cap a dalt. Flipa. Què estava dient abans? Ah, sí. No només Grècia ens ha portat, doncs, la filosofia, la democràcia, no? Tots aquests conceptes, les matemàtiques, la física, només és l'origen d'això, sinó també és l'origen del nostre alfabet. L'alfabet llatí ve del grec. Tots els caràcters, totes les lletres de l'alfabet llatí les van adoptar els romans de l'alfabet grec. O sigui que també és una altra aportació de la cultura grega a la nostra. Lletres de l'alfabet grec, alfa, beta, gamma, delta, es traduirien com A, B, C, D. Per això cobra tot més sentit. En l'actualitat, l'alfabet grec no només s'utilitza aquí a Grècia, és el seu alfabet de cada dia, normal, sinó que també s'utilitza en altres àmbits com la ciència. La ciència utilitza, doncs, molts símbols grecs per representar diferents coses. Per exemple, el símbol omega, amb la ciència és la resistència elèctrica, o per exemple la lletra lambda és la longitud d'ona, o la lletra pi, que és un símbol, és un número molt important en matemàtiques, i doncs és una lletra també de l'alfabet grec. O sigui que amb la ciència ha agafat molts d'aquests símbols de l'alfabet grec per representar diferents coses. Això per què? És una utilització d'un alfabet de forma més neutral i també com a memòria històrica, per memoritzar doncs, el que ha representat la cultura grega per la humanitat i per la ciència. I no només això, sinó que l'alfabet grec també ha transcendit altres àmbits, no només el científic, també arriba a altres llocs, com per exemple el codi militar, utilitza les paraules alfa, delta, o per exemple els videojocs, quan treuen una versió d'un videojoc, la poden treure en versió beta, no? Que és Versió alfa. versió alfa. Els beta-testers. També perquè moltes d'aquestes lletres, alfa, beta, delta, tenen un caràcter molt jeràrquic, no? Alfa, doncs, a dalt, primer, segon, tercer. I per això també s'utilitzen amb aquestes connotacions jeràrquiques, per exemple, doncs, al nivell de versions d'un videojoc. Sí. No només això, sinó també, per exemple, s'utilitza en biologia, en zoologia, per explicar el mascle o l'individu dominant d'una manada se li diu l'alfa, el macho alfa, no? I això, fins i tot, doncs, ha arribat a la cultura actual dels memes, per referir-se, doncs, a l'alfa male, no? El macho alfa, aquell que és com dominant, no? Que és un líder, no? En canvi el beta és el que és el més submissiu, no? També el sigma també és un caràcter grec, i el sigma, no? També és un meme, no? El sigma és com l'alfa male, però com fora del sistema, no? Més o menys, per dir-ho d'alguna forma. O sigui que imagineu-vos lo lluny que arriba la cultura grega, fins a quins àmbits, fins a quins temes arriba a colar-se, no? Tots aquests caràcters grecs i tots aquests conceptes grecs arriben fins a l'actualitat. Hem començat parlant de Meteora, d'aquell lloc, aquest espai on ens trobem ara, i hem acabat parlant d'aquests memes. Imagineu-vos. La vida de la societat té les seves conseqüències. Les seves virtuts i els seus defectes. Sí. Mireu aquesta paret tan gran i allà ficat una cabanyeta allà en la petita cova. Sí que és possible que realment sigui dels monjos.
que sí que molt probable que els ramaders després l'utilitzessin Sí, no sé, com a estable. Però vull dir, allà no té cap tipus de lògic. La història de Meteora comença amb això, comença amb aquests ermitans que per allà al segle IX construeixen aquestes cabanyes i viuen en aquestes coves. Per tant, si trobem aquestes construccions per aquí al voltant en aquestes covetes, pot ser que siguin doncs, els primers assentaments. Però imagineu-vos la feina que havies de fer si ja és prou feina construir aquella caseta allà en aquella cova, que penseu que això ja és que hi ha paret, O sigui, d'aquests arbres fins a on hi ha la casa, hi ha 8-9 metres? Sí, ja són uns quants metres. Imagineu-vos haver de construir un santuari a dalt la muntanya que no ni s'hi arriba a veure per la boira. Una mica com una cabra estaven abans, també t'ho he de dir. Sí, i literalment, perquè has de, per escalar això has de ser una cabra. No tenien la tecnologia que hi ha ara No. i s'havien de ficar on podien. Aquestes formacions, aquests llocs que així en ple de cingles i tot això, sempre ha sigut un lloc perfecte per sectes o gent que es vol aïllar, no per amagar-se. A Catalunya passa una cosa semblant, per exemple, amb els cingles de Tavertet, que estan allà a Osona, doncs allà és on s'amagaven els bandolers. I, a veure, o sigui, amagats no, potser no estan perquè es veien, però tu imagina't, sent Home, un general de l'exèrcit otomà, arribes aquí i veus cases allà, allà dalt, amb 5.000 homes a darrere, doncs aquests pobres desgraciats els deixem aquí tranquils, perquè si hem de pujar allà dalt a conquerir-los... quin servei ens farà haver de sotmetre 4 monjos que viuen allà dalt penjats? Ja està, pobres. Sí. La boira li dona un toc de misteri, aquí. És que sembla que aquestes muntanyes aguantin els núvols, Semblen pilars que aguantin la boira sobre seu, que aguantin el cel, no? Aquella petita és xula, 4 plantetes a dalt, em muntes el teu hortet allà. Això amb les motxilles és impossible, les motxilles que va. Estaríem traient ja els pulmons, no, els intestins per la puta cara, per la boca. Imagina't fer això amb 30 quilos a sobre. Uns monjos, xaval. Imagina't fer això amb... Carregat de pedres. Bueno, segur que portaven animals els burros carregats de tot el material i totes les eines de construcció, però igualment és una puta odissea fer això. Abans estaven fets una altra pasta, O feies això o te jodes. Comença a pujar! I hi ha gent aquí dalt de tot. El que han sentit ara, no sé per on han pujat. Per darrere, potser. Hòstia. Ui. Nano! Pujar. Tot el que estem pujant ara, el Martí no ho sap. Estem pujant una borrada i tot el que estem pujant ho baixarem tot i després haurem de pujar 3 vegades el que estem fent ara. I aquí es veu bé les formes que fa la roca, veieu que fa com unes onades, que això és una indicació de que això, amb els milions d'anys, amb el pas del temps, es va anar erosionant amb l'aigua i amb el vent, i per això fa aquestes formes així, i es va quedar doncs, la pedra la més sòlida. Si veniu mai a Meteora, penseu que haureu d'anar pujant per caminets, i que no és una ruta això facilíssima, sinó que s'ha d'anar amb cuidado, i sobretot si fa mal temps, perquè rellisca. Que tu no ho saps, però tot el que hem pujat fins ara ho baixem tot i després pugem 3 vegades el que hem pujat ara. Ah, ostres. O sigui que Vale. no és fàcil la ruta, no? Molt bé. Dóna més ànims per continuar això. Hem arribat a un mini santuari que està aquí incrustat a dins la paret. Allà hi ha una petita font i aquí per ficar els pelmes. Aviam què s'hi veu a dins.
Petit, Sí, és poca cosa. Quasi bé és més gran la nostra tenda que això. Només et dic, ojo portar aquesta porta de ferro fins aquí dalt, Tornem a la ruta original, que ens hem desviat. El Polymarket, que és una pàgina web per apostar amb criptomonedes. Amb criptomonedes. Hi ha una aposta que és que el 2027 Jesucrist tornarà a la Terra. Pots apostar que sí, que no. I què consideren? Perquè clar, pot ser Jesucrist torna a la Terra, però potser no és Jesucrist. No, el Jesucrist. Yo qué sé. Jesús, después de un coma, ha recuperado, ¿sabes? No, Jesucrist, superstar. Cuidado, que aquestes sabates són un nyordo. Són una merda a l'hora de fer aquestes coses. Per anar a córrer, suposo que estan prou bé, però patinen. Com si hi hagués oli al terra patinen. I a part vaig sense ulleres, però bueno, encara m'hi veig prou. El problema és de lluny. No, però fa pinta que baixa cap aquí, Sí, però aquí fa com pam. Bueno, baixem per aquí, sí, fem-li cas. Fem-li cas... No, per aquí és per aquí. Fem-li cas amb en Xevi. Xevi! Xevi, català? Sí, sí. Si fiques a Wikiloc que ets d'una regió, em sembla que et vol buscar gent d'allà que fa les rutes. Per després, si fa una mala ruta, recriminar. Exacte, poder anar al poble i partir-li les cames. Em va fer passar pel Wikiloc, El Wikiloc és una... Destrosses el sotabosc. Ui, conya. Que destrosses el sotabosc passant per aquests camins de merda, home! De passar per un lloc principal on puja tothom. Hòsties! Vale, Ramon. Ramon! No et queixis que la gent és lliure. Estem a una terra lliure. Però si tu vols passar pel mig de tot el bosc i agafar totes les plantes i tot el que sigui i endinsar-te com una cabra per dalt al cingle, fes-ho tu sol però no cal que ho pengis a les redes, home. És que després la gent es perd. Ui. Es perd i cau, mira però vas passar, hòstia puta. Però un Déu no fem el galifardeu aquí, Ui. Ramon, concentra't amb el camí millor, Que si no t'hauré d'anar a buscar... Aviam, Antonio. T'hauré d'anar a buscar... Les coses han de ser sèries. Atenes t'hauré d'anar a buscar. Han de ser sèries aquí. Doncs el Wikiloc és una eina molt útil. Literalment a tot arreu on hem anat hem trobat rutes i, a més, pots planificar tu les teves rutes. Rotllo fiques de punt A a punt B. De moment, normalment has de fer de punt A, B, C, D, E, F, G aquí perquè la faci bé. O sigui, això està molt bé perquè tant si les busques d'altra gent que ja les ha fet, com si les planifiques tu, el que et fa Wikiloc és ajuntar rutes de penya i fer la teva ruta a partir d'altres rutes. Mira, nano. Molsa. Catalans, si voleu omplir el pessebre, no sé si aquí Grècia és il·legal o no, però... Jo no ho faria, Botànic començaria a flipar, començaria a dir aquesta briofita d'aquí, ui, això creix cada... Ui, tarda a créixer, només en trobes en llocs superhumits, que sigui aquesta planta d'aquí, uau, i començaria a flipar, i no pujarien a dalt a Meteora, sinó es quedarien aquí admirant la pedra aquesta. Passarien nit aquí. No cal que feu el pessebre amb molsa, perquè és a Israel, a Judea, i allà no crec que n'hi hagi gaire de molsa. Allà és tot desert. Xevi del Wikiloc, cap on havia d'anar? El senyor Xevi, cap a l'esquerra. Molt bé, Xevi. Bueno, us continuo explicant-lo del Wikiloc, Això, que la ruta que planifiques està feta a partir d'altres rutes i també hi ha rutes de gent que les penja directament i les pots seguir. És una molt bona eina, però heu d'anar amb cuidado, perquè a vegades hi ha rutes de penya que diu aquesta ruta és dificultat mitjana.
i resulta que has d'escalar una paret inclinada cap enrere i que has de travessar un puto llac pel mig. I clar, o sigui, no us enfieu, reviseu-les bé abans de fer-les, mireu les altituds, mireu-ho tot. Aquí enmig de la selva de Meteora i per primer cop presenciem un santuari. Allà dalt, veieu? Ah, conyo, sí! No ho veia jo. No l'havies vist? No, és que sense ulleres. Què? Això és un arbre centenari, És l'arbre del follet del bosc, Estem a una pel·li. Aquí t'està perseguint el monstre, no sé què, per allà. Et persegueix i tu dius, mira, m'agrada. Dius, mira aquí, m'amago fàcil. Si ets el tonto de la pel·lícula. Sí, és dels típics que a la pel·li es mouen, saps? Ara apareix una cara i es comença a moure. Mira, es veuen les cordes per pujar tot el material, el menjar, el que sigui, allà al costat. Encara es fan servir les politges. El camí per pujar a alguns monestirs secundaris és més complicat, és més estret i pots relliscar més fàcilment, però en canvi, si vas pel camí directe cap al monestir més gran, que és el Gran Meteor, el camí és bastant ample i és prou accessible. Bueno, hem arribat a dalt. Sembla Rivendell. La reunió la devíem fer aquí, taula rodona. Si us heu vist la primera del Senyor dels Anells. Però sí, és molt xulo i dona una certa aura a l'espai, aquesta boira. Segur que està ben renovat això, però molt renovat perquè es veu tot molt nou i molt restaurat. A l'interior del monestir també està molt xulo, Ara entra tothom. Me cago en Déu. Hòstia, això està tot ben pintat, Mireu què hem trobat. Hem trobat el tresor. El tresor de Meteora. Fixeu-vos-hi, mira. Està ple de bitllets. I te vim pavar-los. Ah, no. Home, sí, home. Home, aviam, si en trobo algun de 50, em tonteria. Flipes. Gran barril, Molt bé. També ens pensàvem que no hi hauria gent. I hi ha cua i tot. Hola! Ui, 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 ui. Xulo aquest també, Aquell era bastant maco. Aquest és... Sí. Aquest és més gran. Sí, aquest té carrers. Que està ple d'edificis, de petites ermites, carrerons, balcons. Balcons que avui no serveixen gaire de res. Hem trobat la cuina antiga del monestir. Mira, i quants plats. Per ficar quantes racions, per anar ficant. Aquí amb la grua. Aquí podria fer menjar per tots els pelegrins. I allà el forn de pedra. No s'aprecia massa en el vídeo, però mira, hem baixat i llavors pujat per aquestes escales per arribar fins al monestir. I per entrar, hi ha una cosa curiosa, com que és un lloc sagrat, passa igual que al Vaticà, has d'anar a cobert, exacte. Pantalons llargs, màniga llarga, i les noies, les dones, han d'anar amb vestit, amb faldilla llarga o amb vestit. Per tant, si porten pantalons, se'ls han de cobrir com amb un llençol. I a l'entrada hi ha tota una cistella on donen llençols per les dones que no en porten. Així que si veniu mai a Meteora, penseu en anar tapats. Hem accedit primer en aquest monestir d'aquí i després aquest, que és el Gran Meteor.